El Màrius, com sabeu, és un professor universitari, per tant, diguéssim, és una persona amb un coneixement macroacadèmic dels temes que abordem en aquesta sessió d'avui, en aquest fòrum, però a banda és a més un gran coneixedor del món local i un gran coneixedor de les experiències, de les pràctiques, i considerem que també és una de les persones que segurament té amb més claretat les línies, els camins i les fites que des del món local hem de continuar abordant per avançar en el tema que afrontem. Esperem que la ponència del Màrius ens plantegi una mica el camí des dels reptes que llançaven en la taula anterior i que ens ajudi una mica a abordar tota la sessió i a d'alguna forma inspirar reflexions i preguntes entre els que esteu a l'auditori per tant que la jornada sigui efectivament molt interessant i molt útil per tots vosaltres. Per tant, sense res més, us deixo amb el Màrius. Bé, bon dia a tothom, bon dia a tots i a totes. Canviarem una mica el to perquè si no ens animem una miqueta no sé si aguantarem tot el matí. Bé, el primer que vull fer és agrair a l'àrea d'atenció a les persones i a la gerència d'educació molt particularment l'oportunitat d'estar amb vosaltres i de compartir una estona i algunes idees. Algunes d'elles aquí, això es titula Nous reptes de l'educació, alguns no són tan nous, però com que segueixen sent reptes, doncs els mantenim en el discurs. Jo he organitzat al voltant de 10 punts i així serà més fàcil anar seguint i anar descomptant i anar veient què queda per acabar. Primer em vull referir al context en què ens toca parlar d'aquestes coses. El context, primer de tot, un context informacional, el context de la societat de la informació i la comunicació, on el més important per sobreviure, el més important per desenvolupar-se, és saber transformar la informació en coneixement. Quan nosaltres comprem un ordinador, quan comprem una tablet, quan comprem un smartphone, el 90% del que paguem no és el bé material que comprem, és el coneixement que l'ha fet possible. I el coneixement no només en termes de microinformàtica, de sistemes de comunicacions, de sistemes digitals, sinó també el coneixement de màrqueting, el coneixement de comercialització. Tot aquest coneixement és el que fa possible que nosaltres puguem adquirir determinats béns i puguem funcionar en la societat que ens ha tocat viure. Aquesta societat informacional, a més, és una societat en la qual la informació creix exponencialment. I això provoca que moltes persones es perdin en aquesta galàxia informativa, en aquesta galàxia informacional. I una de les circumstàncies que ajuden a afrontar aquest context informacional és justament la formació i l'orientació. En segon lloc, vivim en un context que Bauman ja va definir com a líquid. Alguns consideren que Bauman està sobrevalorat, però aquest concepte de liquidesa, aquest concepte de no elements sòlids als quals aferrar-se, sinó d'elements quasi volàtils en els quals un ha d'aconseguir surar i navegar, caracteritza també la societat actual. I en aquest context de liquidesa és difícil trobar referents i trobar elements suficientment, anem a dir-ne, sòlids, com per poder generar certeses i poder generar conviccions. En aquest context líquid, moltes persones no suren, s'ofeguen, i moltes persones no poden navegar, traçar un recorregut o un itinerari en aquest context. Un context, a més, que és canviant, on el canvi ha deixat de ser, fa molt de temps ja, quelcom conjuntural per passar a ser quelcom estructural. Vivim en una societat en permanent canvi i els canvis desorienten. Els canvis fan perdre també el nord i la direcció del que estem fent, del que volem fer. Això té moltes implicacions, tant per la formació com per l'orientació, com procuraré explicar després. I davant del canvi, a més, hem hagut d'evolucionar d'aquella idea que el que calia era adaptar-se al canvi, i aquest va ser un concepte que durant molts anys va fer fortuna, l'adaptació al canvi, a un nou context en el qual cal afrontar els canvis, moltes vegades per rebel·lar-se contra aquests canvis, perquè la idea que el canvi és quelcom que ens portava a un estadi o a una situació millor ha passat a la història. I en aquests moments, molts dels canvis que estem vivint ens porten a situacions més difícils, més precàries, més complexes per afrontar. Tot plegat, un context borrós, un context
amb una certa boira, on sí, veiem que hi ha una carretera, identifiquem aquests dos arbres més o menys, però no sabem si després d'aquests dos arbres vindrà una curva, o vindrà un desnivell, o vindrà un canvi de rasant, o vindrà un pas a nivell, o què vindrà. En aquest context, naturalment, és fàcil que no a Catalunya, no a la província de Barcelona, sinó a l'estat espanyol, en el món occidental en general, probablement en el planeta, haguem de parlar de més desigualtats, de més exclusió i de més pobresa, encara que molta gent digui que vivim el millor període de la història de la humanitat. Però encara que molta gent digui que vivim el millor període de la història, la veritat és que aquest panorama rellisca. En aquest context anem a parlar d'orientació i d'educació de persones adultes. Primer vull referir-me als itineraris, a les vies, a les continuïtats i a les discontinuïtats que segueixen les persones. Perquè també hi havia una imatge clàssica, molt pròpia de contextos judeocristians, en la qual les persones seguim un itinerari lineal. Seguim una mena de via per la qual va transitant la nostra vida o nosaltres, en el millor dels casos, fem transitar la nostra via. Aquest itinerari lineal dona lloc a aquella idea de que en funció de l'edat que tinguis tu has d'estar ubicat o en un context formatiu determinat o en un context laboral o en un context sociofamiliar o en un context socioeconòmic. I aquesta visió tradicional era la visió aquella de tens aquesta edat, estàs a primària, tens aquesta edat, estàs a secundària, tens aquesta edat, deus estar treballant, tens aquesta edat, deus anar per la parelleta, tens aquesta edat, deus anar per la segona residència, etc. Això, òbviament, també ha passat a la història, perquè en aquests moments, quan parlem d'itineraris, no podem parlar ni de linealitat ni de continuïtat. Els itineraris han deixat de ser lineals i han deixat de ser continus. En aquests moments hi ha moltes persones que, volent seguir un itinerari més o menys lineal, veuen que el seu itinerari s'estronca. Persones que, volent seguir un itinerari continu, aquest itinerari es talla. Persones que voldrien anar en aquesta direcció veuen que, per motius diversos, la direcció varia. Fins i tot acaba variant el sentit a vegades. I un ha de tirar enrere per després poder tornar a tirar endavant. En aquests moments té molt sentit parlar de discontinuïtats d'èxit, per exemple. Estem acostumats, quan fem xerrades d'orientació, a portar persones a qui els hi ha anat tot molt bé. Persones que han seguit itineraris, això, continus i lineals. Quan, en aquests moments, per molta gent jove, però també per molta gent adulta, és molt més rellevant i molt més interessant parlar d'itineraris discontinus d'èxit. Fa anys la Diputació ja va fer al centre aquell, ara no me'n recordo com es diu, aquell que hi ha a Badalona, el centre de convencions, em sembla que es diu, va fer unes jornades en les quals justament aprofitava aquesta idea i crec que va ser molt celebrat en aquell moment. Persones que no havien superat la secundària obligatòria, que havien tingut la sort de poder accedir, no immediatament, però poder accedir a un programa de nova oportunitat, no de segona, pot ser de tercera o de quarta, per tant de nova oportunitat. Segona oportunitat és la primera ocasió que un té de refer els seus itineraris, però tal vegada algunes persones en necessiten més. Bé, doncs persones que després de la secundària obligatòria, al cap d'un temps, havien aconseguit entrar en un programa de nova oportunitat i després d'aquest programa de nova oportunitat i gràcies a una certa articulació d'aquest programa amb altres recursos, havien pogut continuar un projecte primer formatiu i després professional d'èxit. Les discontinuïtats en aquests moments són claus per entendre com moltes persones, a pesar de les adversitats del context, a pesar de les adversitats de la crisi econòmica, de les dificultats per trobar una oferta accessible en alguns casos, etc., troben possibilitats de forjar, de construir un projecte. Des d'aquest punt de vista, o des del meu punt de vista, el sistema ha d'oferir aquestes noves oportunitats en qualsevol moment del recorregut vital d'una persona. No només a l'acabament de la secundària obligatòria, sinó en altres moments o en altres contextos, en altres circumstàncies de la vida de les persones, perquè de fet no és una única via, sinó és un entramat que s'assemblaria més a aquella fotografia, encara que sigui en blanc i negre, que no el dibuixet de baix. Múltiples itineraris, no lineals, no continus, que s'entrecreuen i que donen lloc
al relat i a la peripècia vital de les persones. Per tant, el primer desafiament és considerar els itineraris, les vies, les continuïtats, però sobretot les discontinuïtats. Hem de tenir molt en compte que les discontinuïtats cada vegada més formen part de la vida de les persones i que un dels elements que ajuden a que aquestes discontinuïtats acabin sent d'èxit és justament la formació i l'orientació. Ajudar a formar-se més i millor, ajudar a orientar-se, a prendre decisions i, sobretot, a construir un projecte, encara que després es pugui modificar, és el que transforma moltes vegades aquestes discontinuïtats en noves oportunitats. Anem pel segon desafiament. El segon desafiament és, efectivament, considerar, com deia el secretari de Polítiques Educatives, la formació al llarg de la vida, cada vegada això s'aconsegueix més. Fa molts anys que en la literatura anglosaxona es parla de les 3 L's, lifelong learning, però en aquests moments és important afegir-hi una doble B en el context anglosaxó o la A en el nostre context, la formació al llarg i a l'ample de la vida. Justament enllaçant amb la idea que deia abans, perquè quan parlem de formació no només ens hem de referir a aquests itineraris que s'encadellen els uns amb els altres, la formació inicial i la formació continuada, la formació bàsica i la formació postobligatòria, sinó també totes aquelles oportunitats que va aconseguint una persona a l'ample de la seva vida. És a dir, simultàniament a la formació bàsica es produeixen altres oportunitats formatives que cal considerar. Simultàniament a la formació continuada es produeixen altres oportunitats. I aquest crec que és un desafiament important, perquè jo crec que hem de parlar del dret de l'educació al llarg de la vida, no només l'educació obligatòria, perquè això és propi de societats democràtiques avançades, perquè també hem de parlar, naturalment no hem de perdre de vista l'exigència que cadascun de nosaltres tenim amb aquesta formació al llarg de la vida, i aquest és un binomi o una dialèctica que s'ha de mantenir perquè és una mena de corresponsabilitat, però també hem de tenir en compte que la formació no només es produeix en els contextos ordinaris, sinó que hi ha oportunitats formatives, hi ha oportunitats d'aprenentatge en molts d'altres contextos. I des del meu punt de vista, aquest és un desafiament també important. Jo diria que un país avançat en aquest cas, com el nostre, ha de tenir un sistema articulat d'educació i de formació al llarg de la vida, però que també integri i posi en valor els aprenentatges i la formació que les persones fan a l'ample de la vida. I això acaba interpel·lant, per tant, no només a les vostres institucions, a les escoles de formació de persones adultes, sinó també a moltes altres iniciatives que es produeixen en el territori o en els entorns virtuals, que també tenen valor des d'aquest punt de vista de la formació de persones. 3. Amb l'orientació passa el mateix. Jo crec que un altre desafiament important és considerar l'orientació no només al llarg de la vida, que aquest ja seria un pas endavant importantíssim, sinó també a l'ample en la vida. És a dir, l'orientació és allò que permet que una persona vagi madurant idees i vagi forjant projectes de vida, no només projectes formatius o projectes laborals, sinó projectes de vida, al llarg de la vida, però també a l'ample de la vida. I en aquest sentit això torna a interpel·lar a una pila d'agents o de persones que poden treballar perquè això sigui possible. En aquest sentit d'orientació al llarg de la vida jo crec que és important continuar dient que hem de superar l'ajustament. Aquella idea d'identificar el perfil d'una persona, identificar el perfil d'un context i buscar que una cosa i altra s'ajustin. Això és molt vell, això és molt antic. Això és el naixement de l'orientació fa més d'un segle. El que passa és que al llarg de tot el segle XX això s'ha sofisticat amb els tests, amb les proves de preferències vocacionals, etc. Però hem de superar l'ajustament. I hem de superar també l'acció puntual, considerar que l'orientació és allò que es fa en una xerrada i ja hem resolt l'orientació, o allò que es fa en una jornada i ja hem resolt l'orientació, o allò que es fa en una fira i ja hem resolt l'orientació. La jornada, la fira i la xerrada són complements per alguna cosa molt més important, que és justament això, l'orientació al llarg de la vida. Per tant, en aquest desafiament respecte a l'orientació, crec que és fonamental seguir recordant
que hem de superar aquella idea de que l'orientació és quelcom puntual. L'orientació, igual que la formació, és un esforç de llarg recorregut, que a més, dura tota la vida. No és cert que després de la formació obligatòria les persones hagin de tenir resolta la seva orientació, hagin de tenir resolt el seu projecte, i en una societat com la que he perfilat a base de 2 titulars abans, encara menys. L'orientació és un procés que dura tota la vida i que, per tant, tornem-hi, en una societat democràtica avançada, hauria de configurar part d'aquests drets fonamentals, d'aquests, anem a dir-ne, pilars de la societat del benestar. L'orientació, a més, per tant, en un sentit ampli, no només l'orientació acadèmica, estrictament vinculada amb els itineraris formatius, ni només l'orientació professional, vinculada als projectes professionals i a les eleccions vocacionals o laborals, sinó també en la seva dimensió personal. Tot aquest articulat conjunt de necessitats i de projectes que una persona ha d'anar forjant han de ser l'objecte de l'orientació al llarg de tota la vida. Per tant, hi ha una idea de base en aquest concepte d'orientació, i és que l'orientació ha de garantir que la persona acabi triant i completant amb èxit una bona formació de base, que és els fonaments per construir després la formació al llarg de la vida, les eleccions posteriors, la participació, etc. Una qualificació professional que li permeti entendre que el mercat laboral és dinàmic, canviant, a vegades depredador, i en el qual un ha de buscar estratègies per poder funcionar, navegar i generar aliances. I després, tot un procés de maduració de la importància de la participació, i la participació vol dir també solidaritat, vol dir també vincles entre persones que es troben en la mateixa situació, i la inserció no només formativa, no només laboral, sinó també social. Clar, si considerem les necessitats d'orientació que una persona té al llarg de la vida, necessàriament hem de buscar contextos diversos per satisfer aquestes necessitats. I amb els contextos ordinaris no en tenim prou. Jo crec que una de les primeres coses que cal plantejar en un fòrum com aquest és justament el reconeixement a la tasca orientadora que feu vosaltres quan moltes vegades no està formalitzada aquesta tasca d'orientació en els vostres encàrrecs. Quan un surt de l'escolaritat obligatòria, hom es troba que l'orientació, en aquest sentit ampli, desapareix des d'un punt de vista formal de les obligacions que tenen els professionals de cara a la ciutadania. Naturalment, en el context local, des d'educació, des de promoció econòmica, des de benestar, es fan accions d'orientació. I vosaltres en feu moltes d'accions d'orientació, però moltes vegades això no està reconegut. Feu accions d'orientació perquè la necessitat és evident i perquè els contextos tant formals com no formals, com fins i tot informals, ens ajuden a visualitzar la quantitat de necessitats d'orientacions que tenen les persones. Però això no vol dir que sempre estigui reconegut. Jo crec que aquest fòrum i l'interès que té la Diputació amb la taula d'orientació i amb l'organització de jornades com aquesta il·lustren que sí que hi ha una sensibilitat sobre aquesta qüestió, però aquesta sensibilitat s'haurà d'acabar traduint en una explicitació d'aquesta tasca. En termes de què? En termes de reconeixement del que es fa i de determinació d'això que implica en el vostre horari, en els vostres recursos, en el vostre temps i en la vostra actuació. Quan un mira una mica com està l'orientació per Europa, de seguida veu que l'orientació està altament formalitzada, altament diversificada. Formalitzada vol dir que es reconeix que hi ha accions d'orientació al llarg de diferents moments en la vida de les persones, que hi ha persones que són responsables de tirar endavant aquestes accions d'orientació, que aquestes persones s'ubiquen en contextos diferents i que, a més, aquestes persones treballen en base a estàndards, a protocols i en base a una formació específica molt ben definida. L'orientació no és una tasca que es deriva només de la sensibilitat de les persones, sinó que és una tasca professional i que, per tant, com a tasca professional ha d'estar professionalitzada. I una de les maneres de professionalitzar una tasca, naturalment, és a través de la formació, però també, i sobretot, a través d'estàndards i protocols.
què considerem que és una formació de qualitat i què considerem que és una orientació de qualitat. Quan direm que en una escola d'adults es fa una orientació de qualitat? I quan direm que hem d'avançar per aconseguir una orientació de qualitat en el context de les escoles i centres de formació de persones adultes? Tornem-hi. En un país avançat, des del meu punt de vista, cal un sistema articulat de formació i d'educació al llarg de la vida que inclogui un sistema d'orientació al llarg i ample de la vida. A mi m'agrada posar la metàfora aquesta del mapa de metro, perquè aquest mapa de metro, si està ben construït, permet la mobilitat del gruix de la població al llarg i a l'ample de tot un territori. La xarxa de transport públic, si ho fem servir com a metàfora, és un sistema articulat on hi ha estacions, aturadors o com es diguin, baixadors, on hi ha intercanviadors, on es combina el transport de superfície amb el metro, amb el tren, i tot això acaba configurant aquesta mena de xarxa, a la qual em referiré després, que ajuda que les persones en diferents moments de la seva vida no només puguin variar el seu itinerari, el seu recorregut, sinó que trobin a on fer-ho. El Consell d'Europa el 2008 ja parlava de totes aquestes qüestions, un procés continu que permet als ciutadans a qualsevol edat i en qualsevol moment o punt de les seves vides d'identificar les seves capacitats, les seves competències, els seus interessos, per fer decisions o per acabar adoptant decisions ocupacionals, de formació o educatives i per gestionar els seus itineraris vitals en un context de treball, en un context laboral o en altres contextos. Consell d'Europa 2008. Fa anys que ja es parla de l'orientació en aquests termes. Quart desafiament. Els canvis i les transicions. Abans m'he referit a les continuïtats i discontinuïtats en la vida de les persones. Això fa referència als itineraris vitals. Però ara em vull referir al que passa en els processos de formació al llarg de la vida o en els processos d'orientació. I aquí és on la literatura parla de canvis i transicions. En el context anglosaxó, les transfers i les transitions. Clar, quan una persona transita o passa d'un subsistema a un altre, això és un desafiament molt gran per moltes persones. Quan una persona passa de l'ensenyament primari a l'ensenyament secundari, aquest esglaó acaba sent per moltes persones un autèntic laberint, un autèntic mal de cap. Quan es passa de l'educació obligatòria a la postobligatòria, per a algunes persones això és un desafiament molt gran. Quan es passa d'una situació de feina a una situació d'atur, aquesta transició és molt traumàtica per moltes persones. I qualsevol de les combinatòries que puguem fer entre formació, treball i participació, anem a dir, moltes vegades planteja desafiaments molt grans. De manera que, encara que la transició es materialitza en un moment determinat de la teva vida, qualsevol d'aquestes transicions, quan tu passes de la primària a la secundària, això es fa al llarg d'un any, anem a dir, o quan tu passes de l'obligatòria a la postobligatòria, o quan passes de l'obligatòria amb un programa de segona oportunitat, o quan passes d'una situació d'atur a una situació de formació, això es materialitza en un moment determinat, en realitat, l'interessant de les transicions és construir-les al llarg del temps. És a dir, anticipar-se als moments aquests de canvi tan dur per a algunes persones i construir ponts perquè aquests processos de superar, en aquest cas, aquest riu tan ample, sigui un procés anticipat i d'alguna manera preparat. Això no sempre és possible, perquè molts d'aquests canvis són sobtats i no sempre les persones poden tenir la sort o gaudir del luxe de construir ponts que els superin, que els ajudin a superar els esculls que es presenten en el camí. Però la idea de la transició sí que és una idea interessant tant per les escoles de persones adultes com pel sistema formatiu en general o per tots aquells agents que fan provisió del servei d'orientació, com a concepte de procés, com a preparació gradual d'un moment de canvi que es materialitzarà en un moment determinat. Però no només les transicions són importants, els petits canvis que es produeixen al llarg de l'itinerari, en aquest cas formatiu, per exemple, d'una persona, també són importants. Aquests canvis ocorren permanentment, constantment. En la literatura, quan es parla, per exemple, de períodes de formació més llargs, no d'un any, sinó de més d'un any,
Aquests canvis són els que passen al llarg d'aquell any, però sobretot d'un any a l'altre. De manera que podem tenir canvis durant tota la primària, canvis durant tota la secundària i moments de transicions que es materialitzen entre primària i secundària o entre la secundària, els ensenyaments postobligatoris, etc. Quan parlem de canvis i transicions, jo crec que el desafiament és considerar això com una petita escala contínua que va, d'alguna manera, provocant desafiaments que s'han de superar, però que si es consideren des d'aquest punt de vista gradual, són més fàcils de superar que si es consideren des del punt de vista purament de la transició. En aquests moments estem preparant un dispositiu que tindrà l'etiqueta d'orientació de les transicions. I jo crec que una de les idees clau en aquest procés d'orientació de les transicions és justament no considerar el moment de la transició com el moment on s'han de concentrar tots els esforços, sinó com el moment en què es materialitza l'èxit o el fracàs d'una pila d'estratègies que s'han hagut de desenvolupar des de molt abans. Hi ha exemples en els municipis de treball de canvis i transicions en aquesta línia. Quan en alguns municipis tenen tècnics o tècniques, en aquest cas, tècniques d'integració social, per exemple, sovint amb el finançament de la Diputació, aquests tècnics o aquestes tècniques d'integració social justament el que fan és anticipar-se al moment de transició per anar preparant petits canvis i per anar ajudant a que aquests petits canvis acaben configurant una transició més fluida entre uns recursos i uns altres que operen en un mateix territori. Cinquè desafiament, la diversitat. Aquest desafiament tampoc és nou, però segueix sent un desafiament. Clar, les escoles de formació de persones adultes han patit en els últims 10 o 15 anys aquesta transformació dels públics tradicionals de les escoles i centres de formació de persones adultes. Aquelles persones, moltes vegades majors de 35 o de 45 anys, amb una altíssima motivació per la formació i amb un fort component de compromís, anem a dir-ne social, que veien en l'escola d'adults una oportunitat moltes vegades per transformar les seves vides, fins i tot. Aquest públic que segueix existint i que segueix fent ús d'aquest recurs formatiu, d'alguna manera s'ha vist desbordat per l'aparició de nous públics. Joves adults, joves directament, que aterrissen a l'escola d'adults amb perfils molt diferents aquests. I que no és un públic conjuntural. Ha passat a ser un públic estructural. Les escoles d'adults en aquests moments esteu donant resposta, escoles i centres de formació de persones adultes, esteu donant resposta a molts d'aquests joves adults que després d'un itinerari discontinu, i en aquest cas de fracàs, acaben aterrant a l'escola d'adults amb un perfil diferent d'aquell perfil tradicional que fa anys que no és l'únic perfil que està en les escoles d'adult. Però no només hi ha diversitat en aquest sentit. Naturalment, tot el fenomen de la immigració en un moment determinat, però ara també el fenomen de les segones i terceres generacions de poblacions nouvingudes i que, per tant, ja no són població nouvinguda, segueix sent un altre desafiament important per les escoles i centres de formació de persones adultes. I en tercer lloc, tota aquella idea del treball transversal, que va molt més enllà del que es fa en un centre d'educació de persones adultes, que connecta educació amb treball, amb salut i amb benestar. I tota la diversitat que genera també respecte als interessos que tenen les persones que van als centres d'educació de persones adultes, respecte a l'educació, respecte al treball, respecte a la salut, i aquest és un altre tema emergent de primer ordre, que trasbalsa molt les dinàmiques en alguns centres, i de benestar també. Aquest és un desafiament complex, perquè la gestió o l'atenció a la diversitat sempre és un desafiament complex que, a més, va molt més enllà del que pot fer una escola o un centre de formació de persones adultes, però que n'és un primer agent que copsa aquesta dificultat i que és sensible a aquesta realitat de diversitat. 6. I passem l'equador de la xerrada. La participació. I la participació. Clar, formar-se, orientar-se, són processos individuals i grupals, però qualsevol d'aquests processos que són individuals i grupals necessita, exigeix i reclama participació.
la gent que es dedica a la formació, la gent que es dedica a l'educació, sabem que la participació és un principi didàctic fins i tot, que si no hi ha participació no hi ha vincle. I si no hi ha vincle, moltes vegades decau la motivació i decau la implicació d'aquella persona en allò que està fent. Però la participació va molt més enllà de tot això. Va molt més enllà del fet de participar activament en les dinàmiques d'ensenyament-aprenentatge o, evidentment, de ser el protagonista en els processos d'orientació. Jo crec que la participació cal redefinir-la també, perquè, en primer lloc, moltes vegades se'n fa un ús restrictiu de la participació. Quan parlem de participació, la circumscrivim a molt pocs àmbits en els quals es pot materialitzar aquesta participació. Naturalment que tothom vol que en les seves aules hi hagi gent participativa, però considerem que la participació és respondre a unes determinades expectatives en la dinàmica d'ensenyament i aprenentatge. I la participació és molt més que tot això. Quan la participació és molt més que tot això, esdevé incòmoda. Però en aquesta incomoditat hi ha una pila d'oportunitats de desenvolupament, d'empoderament, de presa de consciència, de col·laboració, de solidaritat i de justícia. Per tant, aquesta idea d'afavorir la participació ha d'implicar, en primer lloc, redefinir què entenem per participació. La participació és molt més que respondre a les expectatives d'ensenyament-aprenentatge. La participació és una participació que ha de ser crítica. I clar, la participació crítica complica. Però redefinir la participació també vol dir ampliar el que considerem que és participació respecte al que considerem que no és participació. Perquè a vegades, amb una definició restrictiva de participació, perdem oportunitats de participació. Quan la participació és només assistir i interactuar d'una manera determinada en un determinat fòrum o en una determinada dinàmica, això resta possibilitats de participació. Perquè les persones que no se senten còmodes amb aquell format o que consideren que la seva aportació serà menor a la desitjada o a l'esperada, moltes vegades s'autoinhibeixen i acaben no participant. Per tant, considerar la participació com en realitat un ventall molt ampli de possibilitats de que aquella persona prengui part en alguna cosa que nosaltres oferim o en algun fòrum o en algun marc en el qual nosaltres obrim aquestes possibilitats, jo crec que és un desafiament de primer ordre en aquests moments. Clar, afavorir la participació vol dir també afavorir la participació en la proposta d'accions. Fa 2 setmanes vaig poder participar en un plenari d'una escola d'educació de persones adultes en el qual es van prioritzar les accions de formació per aquest curs. I qui va prioritzar les accions de formació per aquest curs van ser les persones participants. En aquell centre van tenir, jo crec que la valentia d'obrir tota la programació del centre a la participació de les persones adultes, no només les usuàries, sinó les potencials usuàries d'aquell centre. Perquè si no, resulta que algunes d'aquelles persones no trobaven allà la resposta a les seves necessitats. Un dels problemes, per exemple, de la gent gran en aquell centre és que molt sovint s'havien de quedar amb els nets i les netes. I des del centre hi havia sensibilitat per oferir activitats de la gent gran amb els seus nets i les seves netes. Però és que resulta que la gent gran també vol fer formació i volen estar també formant-se sense els seus nets i les seves netes. Per tant, necessiten algun moment on poder dir als seus fills i a les seves filles ara em toca a mi. I et quedes tu amb el teu fill o la teva filla i me'n vaig jo a l'escola d'adults. I això, si no hi hagués hagut un procés participatiu, no hagués estat possible identificar-ho. Perquè ja hi havia sensibilitat de la gent gran i els nets i netes per fer activitats intergeneracionals de gent gran i nets i netes, però no per fer activitats directament adreçades a la gent gran. I naturalment la gent gran té necessitats específiques i la gent gran són persones i a més són avis i àvies i a més són moltes altres coses, però també són persones amb necessitats formatives, per citar un exemple. No només en la proposta d'accions, en el disseny de les accions. Una de les coses que van dir és que els encantava l'escola d'adults, però hi havia accions formatives un pèl avorrides. Hi havia metodologies molt correctes des d'un punt de vista estrictament acadèmic, però molt avorrides. I això ho van poder dir amb tota franquesa davant de les persones que oferien aquella formació amb la millor de les intencions. Elles volien estudiar geografia, però no de la manera que els estaven ensenyant geografia.
Elles volien fer història, però no de la manera que els estaven ensenyant la història. Per tant, la participació també és participació en el disseny, en la concepció de com es fan o com es desenvolupen les activitats. Igual que en una altra escola van dir, escolta, per què no deixeu de dir escola de pares? Per què no li canviem el nom? Participar en les accions, naturalment, això és lo tradicional. Formar part de les dinàmiques d'interacció que es produeixen en un determinat context. I també una cosa que surt a la literatura, no només referida a la formació, sinó també a l'orientació, participar en l'avaluació de les accions. Generalment, l'avaluació de les accions d'orientació moltes vegades es queda circumscrit només a la satisfacció, i el concepte de satisfacció és molt vaga. Quan jo vaig al metge, naturalment que puc contestar una enquesta de satisfacció, però sobretot el que jo vull quan vaig al metge és que m'ajudi a afrontar la meva malaltia o a millorar el meu estat de salut. A més d'una manera satisfactòria, naturalment. Però amb la satisfacció no en tenim prou. Aquella idea de entre tots ho fem tot i ens ho passem bé, està molt bé, però al servei de què? Clar, l'avaluació ha d'incorporar justament aquesta dimensió, de poder participar en valorar què hem fet, quan hem fet, fins a on hem arribat i si això, a més de satisfactori, ha estat útil, empoderador, alliberador, poseu-hi els qualificatius que vulgueu. I he posat punts suspensius perquè, naturalment, la participació encara pot anar més enllà d'aquests 4 exemples. 7. Ara em referiré a una cosa que ha dit el diputat. Articular efectivament, perquè aquest és un desafiament fonamental, i també s'hi ha referit el secretari de Polítiques. Articular la tasca dels agents del territori. Tenim una pila d'agents en el territori, avui es constituirà una xarxa, justament, a mi em sembla que és una excel·lent idea, perquè la paraula xarxa, i això ho vaig dient de tant en tant, s'ha desvirtuat molt. Com que utilitzem les paraules per referir-nos a pràctiques poc eficients, poc eficaces, poc professionals a vegades, desvirtuem la paraula, no la pràctica. Acabem desvirtuant el concepte, l'etiqueta, i jo crec que el concepte segueix tenint moltíssima potència. Aquesta idea d'un univers de personatges o d'institucions entrellaçats que comparteixen informació, però que sobretot comparteixen coneixement i que es donen suport mutu en aquesta transferència, segueix sent una idea de primer ordre en els territoris. No pot ser, com passa a vegades, que alguns agents operin en un territori sense saber què fan altres agents. No pot ser que en alguns territoris hi hagin ofertes que estiguin solapades i hi hagin aspectes de primera necessitat que ningú sembli que pugui cobrir. És com un bròquil. Les xarxes en el territori haurien de ser com un bròquil, una realitat fractal. És a dir, una realitat ramificada, estructurada de manera que cadascuna d'aquestes unitats en realitat és una petita xarxa. Vull dir, quan vosaltres agafeu un bròquil i li traieu una branca, el bròquil, que és una estructura ramificada, es replica exactament igual en la branca. La branca segueix sent una estructura ramificada. I si agaféssiu aquesta branca i n'hi traiéssiu una branca, aquella branca torna a ser una estructura ramificada. Això diuen els físics que és una realitat fractal. Vol dir, quan nosaltres constituïm un equip de formadors en una escola o en un centre de formació de persones adultes, aquest equip hauria de funcionar en xarxa, que vol dir hauria d'interconnectar-se i compartir informació i coneixement, i també compartir desconeixement. És a dir, ser conscients de que a vegades no tenim solucions, no tenim respostes, no sabem com afrontar determinades situacions. Això és el primer que ha de compartir una microxarxa dintre d'un centre o d'una escola. Però és que aquesta microxarxa després s'ha de connectar amb una altra microxarxa que opera des del Servei Local d'Ocupació, i amb una altra microxarxa que opera des dels serveis de benestar social, i amb una altra microxarxa que opera des d'educació, i amb una altra microxarxa que opera des dels centres de secundària, etc. I totes aquestes microxarxes enxarxades constituirien una xarxa local. I una xarxa local estaria bé que estigués connectada... Bé, enteneu, no? És a dir, són aquestes connexions tant locals com virtuals que permeten construir aquests nodes, aquestes interconnexions entre nodes i a través d'aquestes interconnexions afavorir el compromís amb els problemes que té
la població adulta en el territori, aconseguir aquest coneixement mutu entre els diferents agents que operen en un territori, aconseguir, en definitiva, gestionar coneixement que ens fa més potents a tots per afrontar les necessitats del territori. En això, i ara se m'ha colat en l'ordre discursiu, ja ho he vist, els municipis, els territoris locals haurien d'exercir-hi un lideratge clau. I jo crec que la Diputació és un puntal per afavorir aquests lideratges locals. De fet, ja els afavoreix. Clar, en aquestes xarxes es poden construir, per exemple, protocols o, el que deia abans, estàndards que regulen què és una bona formació en aquell territori i què és una bona orientació en aquell territori. Per exemple, com pot ser que en un territori aquests programes de nova oportunitat no estiguin connectats amb les diferents famílies de formació professional que hi ha en aquell mateix territori? Doncs això passa. Es generen programes de nova oportunitat perquè en aquell moment hi ha les persones, anem a dir-ne entusiastes o expertes per generar aquell programa, però aquells programes formen part d'unes famílies professionals, anem a dir, encara que sigui de manera preparatòria, en les quals no hi ha oferta de continuïtat. De manera que un jove, o no tan jove, que entra en un programa d'aquests de nova oportunitat, es rearma d'arguments, de motius i s'anima, quan acaba aquell programa es torna a quedar en el no-res. O bé li apareix una transició d'aquelles que dèiem abans, tan bestial, perquè ha de canviar de context professional, ha de canviar d'orientació, ha de canviar les seves idees o la seva expectativa de futur, que això acaba configurant un salt moltes vegades insalvable. Per tant, articular la tasca dels agents al territori segueix sent un desafiament que jo crec que s'ha d'entomar des d'aquest punt de vista de la formació i de l'orientació. Perquè hi ha molts agents que fan orientació al territori, perquè hi ha molts agents que treballen amb joves i no tan joves que tenen necessitats d'orientació. I amb la sensibilitat que té la gent que treballa amb la població, amb la ciutadania, les accions d'orientació emergeixen per pura necessitat. Però amb això no en tenim prou. 8. Assegurar la qualitat. El desafiament de la qualitat. Jo crec que per parlar de qualitat, abans de parlar de res més, s'ha de parlar d'equitat. No hi ha sistema de formació, no hi ha sistema d'orientació que sigui de qualitat si no contempla l'equitat. L'equitat vol dir, com ja sabeu, no només possibilitat d'accés, sinó possibilitat de desenvolupament i atenció prioritària a aquells col·lectius que tenen més necessitat, més risc i que no sempre són els més visibles, el que en alguns contextos s'anomenen els no participants. Buscar la manera que els no participants puguin, d'alguna manera, construir projectes a través de les accions d'orientació i de formació. Relacionat amb això, naturalment, hi ha un punt d'accés importantíssim. L'accés a la formació, l'accés a l'orientació, segueix sent un element clau per assegurar la qualitat. No hi ha sistema de qualitat que no contempli com garantim l'accés als serveis d'orientació per a tothom. Em dèiem en un municipi de la província de Barcelona, amb no poca angoixa, que en aquests moments pràcticament no tenien oferta formativa per oferir a determinades persones que estaven en situació de desocupació i amb necessitats formatives. Les ofertes formatives estaven absolutament col·lapsades. I, naturalment, en aquell mateix territori tampoc hi havia oferta laboral, clar. En aquests contextos hi ha un problema no només de quantitat d'oferta, sinó de qualitat, en aquest sentit també. L'accés a la formació i l'accés a l'orientació. En tercer lloc, per assegurar la qualitat cal diversificar les accions. No podem parlar d'un sistema de qualitat que no ofereixi diferents oportunitats a les diferents necessitats. Uniformitzar o ajustar l'oferta, o millor dit, l'encaix d'una persona a una oferta perquè és la que tenim existent, resta qualitat al sistema. Orientar cap a l'oferta que tenim perquè és l'única oferta que tenim, en aquest sentit no només resta qualitat, sinó que a més acaba generant el que s'anomena un conflicte d'interès, que és un problema ja ètic, fins i tot, en l'orientació. 4. Disposar d'estàndards i protocols.
En un sistema de salut hi ha molts agents que intervenen i m'agrada fer aquesta analogia. I tenim des de cirurgians i cirurgianes altament especialitzats fins a la persona que té un herbolari i que et ven unes herbes quan et fa mal de coll. Cadascú sap el que ha de fer i tots ells contribueixen a l'estat de salut i de benestar, anem a dir-ne. En orientació i en formació cal una mica el mateix. Hi ha molta gent que es dedica a fer formació, hi ha molta gent que orienta, però quins són els rols d'aquests diferents agents? Estan ben delimitats? En orientació, no. Tothom orienta. En base a quins estàndards? En base a quins protocols? Doncs, malauradament, en molts casos, no estan ben determinats, ben definits. Una orientació de qualitat necessita d'estàndards i de protocols que determinin què és una acció correcta i de qualitat i què no ho és. I, finalment, naturalment, formació també per a aquests professionals. Un sistema de formació de qualitat és aquell en el qual els seus professionals estan ben formats. I aquí, tornem-hi, hi ha exemples en el marc de les accions de la Diputació que anirien en aquesta línia, però en calen més. I amb l'orientació igual. Cal més formació per ajudar a que les persones que fan orientació dintre dels centres i escoles de formació de persones adultes, però també fora, en el territori, operant en altres nodes d'aquells que dèiem abans, puguin fer la seva feina de manera ajustada a aquests possibles estàndards i a aquests possibles protocols. Això no s'improvisa. Per això cal formació. Igual que en els sistemes de salut, que també cal formació. 9. I anem acabant. Indicadors, seguiment i rendició de comptes. Clar, aquí surten alguns exemples d'indicadors, alguns d'ells trets de l'estratègia Europa 2020. Per exemple, les taxes d'abandonament prematur. Quina taxa d'abandonament prematur tenim en el territori? No només dintre de la secundària obligatòria, sinó en la postobligatòria. Algú em deia l'altre dia, justament aquí a la Diputació, treballant amb algunes tècniques municipals respecte al dispositiu local d'inserció, que en alguns municipis la taxa d'abandonament d'AFP supera el 50%. En alguns municipis. Després us presentaran unes dades que són força més optimistes. Però la realitat de que en alguns municipis i en alguns contextos hi ha un abandonament molt alt dels recursos formatius postobligatoris és una realitat. I moltes vegades és una realitat invisible, perquè no disposem sovint de dades que ens ajudin a fer front a aquesta situació. I es produeixen situacions molt estranyes, com per exemple en alguns municipis l'administració educativa col·labora amb l'administració local proporcionant aquestes dades i en altres municipis no. El problema de la gestió de les dades d'educació segueix sent un desafiament que hem d'abordar si volem forjar una orientació i una formació al llarg de la vida de qualitat. L'abandonament prematur és un exemple, però per exemple això, quantes persones allarguen els seus itineraris? És a dir, en quina mesura millorem els itineraris formatius de les persones que operen en un determinat municipi, que acaben la seva escolaritat obligatòria i que haurien de poder perllongar aquests itineraris. Per exemple, per aconseguir que el percentatge d'aquests joves de 30 a 34 anys s'incrementin respecte a la ubicació en l'educació terciària, que és un altre d'aquests objectius de l'estratègia 2020. O com aconseguim que hi hagi un increment de la participació en la formació de persones adultes. Tot i que els percentatges són molt alts, però encara tenim camí per recórrer. Clar, per fer tot això necessitem dades. I en alguns municipis han construït observatoris de les transicions, observatoris de la inserció, i disposen de dades, d'aquests quadres de comandament, diguéssim, per poder prendre decisions tècniques i polítiques, però molts altres no. En molts contextos encara no disposem d'un sistema ben engreixat, ben articulat, que proveeixi de les dades clau, no de moltes dades, de poques dades clau per poder prendre decisions tècniques i per poder prendre decisions polítiques, que a més ens permetin diferenciar un altre concepte que en avaluació i en seguiment és clau, que són els outputs i els outcomes. I normalment sempre els barrejo, quedem-nos amb la idea i després busqueu en la literatura quina és la diferència exacta dels termes. Però la idea és la següent. Una cosa és el que podem aconseguir en els nostres programes i projectes de formació i d'orientació, i això és el que ens comprometem a fer com a professionals i el que pot comprometre també una agenda política, són els resultats de les nostres accions, i això ho hem de poder avaluar, i hem de poder veure en quina mesura hem de reforçar determinades accions o en quina mesura les hem de reciclar,
I l'altra cosa són les grans finalitats o els grans horitzons que l'agenda política es planteja i que també una institució educativa s'ha de plantejar, perquè t'ajuden a fixar rums. Però no és el mateix. Quan nosaltres diem que amb una acció formativa reduirem l'atur, estem confonent aquests dos conceptes. Perquè les accions formatives naturalment que ajuden a que les persones estiguin més qualificades i, per tant, a que tinguin més oportunitats laborals en base a aquesta qualificació. Però hi ha un altre concepte important que estem estudiant en aquests moments, que és el concepte de les barreres, per exemple. Hi ha persones que estan molt qualificades i que no tenen feina, i no en troben. Perquè hi ha barreres, i aquestes barreres, que a vegades tenen forma de polítiques o a vegades tenen forma de pràctiques no gaire ètiques per part de determinades empreses, fan que persones molt ben formades i molt ben orientades no se'n surtin. Per tant, no podem confondre allò que podem garantir amb les nostres accions d'aquest horitzó desitjable. Si es fa una campanya de vacunació infantil a l'Àfrica, no es pot dir que amb aquella campanya de vacunació infantil es redueixi la mortalitat infantil al continent. Perquè la mortalitat infantil al continent depèn de la vacunació, però depèn de l'alimentació i depèn del nivell d'higiene que hi hagin a les llars i depèn de l'educació per la salut que tinguin les famílies i depèn del consum d'aigua potable o no potable que puguin tenir, etc. etc. Per tant, quan parlem d'indicadors de seguiment i de rendició de comptes, no ens espantem i el primer que hem de fer és clarificar què és aquest horitzó al qual volem arribar. I em sembla que això eren... Bueno, sempre els confonc, per tant, ara no m'hi posaré. Quin és aquest horitzó? I l'altra cosa és què és el que sí que efectivament podem aconseguir. Però ho hem de clarificar, ho necessitem. L'Andrés Schleicher, que és una persona que genera urticàries perquè és el director de PISA i del PIAC, ha generat fortes controvèrsies en els contextos educatius, té una frase que jo li he sentit utilitzar 2 vegades aquí a Barcelona, que és aquesta. I recordi, sense dades, la seva simplement és una opinió més. Clar, estem massa acostumats a funcionar sense dades, a funcionar per intuïció, per voluntat, per il·lusió, ingredients necessaris, però no suficients. Necessitem dades per justificar no només les decisions tècniques, que també, sinó també les decisions polítiques. I per no mantellar o desmantellar programes, estratègies i estructures sense tenir la certesa que ho fem fonamentant-nos en elements, en evidències, que podem més o menys objectivar. El PIAC, en la seva única edició, afectava tots aquests països. Déu-n'hi-do la cobertura que tenia. Segurament algunes coses ens molestaran, però ens proporciona algunes dades que hem de complementar amb dades pròpies. Necessitem dades pròpies que ens permetin prendre decisions i articular les nostres propostes, tant polítiques, insisteixo, com tècniques. Darrer desafiament, el consens. Si parlem de xarxes, si parlem d'articular tots els agents que operen en un territori, tots els operadors que treballen per fer possible aquesta orientació i aquesta formació al llarg de la vida, ens calen consensos. Ara no estic parlant només del nivell del país, estic parlant també de l'àmbit local. Estic parlant de consensos en l'àmbit local, perquè malauradament moltes vegades en l'àmbit local aquests consensos no hi són. I a vegades no hi són al nivell polític, però a vegades no hi són al nivell tècnic, que us he d'explicar. A vegades són els polítics, les diferents, anem a dir-ne, regidories o àrees en un ajuntament que no es posen d'acord, però a vegades són les pròpies persones que tenen la funció tècnica que tampoc es posen d'acord. Ens calen consensos i aquest és el desè desafiament o repte per l'orientació i la formació al llarg de la vida. Moltes gràcies. Com sempre, el Màrius ens ha fet a part de pujar el to, i que ha estat molt bé de pujar-lo i despertar, ens ha fet, és molt organitzat i molt esquemàtic i per tant molt clar en les coses que ens diu. Jo tinc gairebé a cada punt i tindria un interrogant, gairebé sempre estic d'acord, però amb alguna coseta volia precisar. Per exemple, el tema de participació, la confusió entre participar i manar, i qui té la responsabilitat i què ens passa quan parlem de participació. En el tema de les xarxes, el bròquil energèticament el bròquil gasta molt
gasta molta energia perquè va reproduint la mateixa forma. Això dels fractals té això. Clar, quan ho posem en una xarxa nostra, de dalt a baix hem d'anar reproduint i per tant gastem molt. I a més requereix molt compromís. Clar, amb una xarxa orgànica, jeràrquica, només cal que el que hi hagi a dalt mani bé i la cosa ja funcionarà millor i serà molt més barata. Ho dic per d'això. I finalment, en el consens, tu mateix ho has dit, de vegades tenim problemes fins per compartir les dades i nosaltres que a l'Ajuntament de Terrassa que s'han fet moltes coses en aquesta línia encara estem així, el Josep Maria ens ho podria explicar. I tenim sempre i vivim sempre una problemàtica, tot això de l'orientació ho fem els d'educació, ho fan també els de treball i aquí tenim també experiències difícils de posar-nos d'acord en el mateix Ajuntament o la mateixa Generalitat en tot això. I finalment, clar, perquè hi hagi consens ha d'haver-hi confiança, estem totalment d'acord, però de vegades també fa falta tenir una òptica comú i de vegades no sempre hi és. Jo no sé si ens acompanya encara el Joan Mateo, però ell parlava en aquesta tasca que té la Generalitat i tal, els ajuntaments ens heu d'ajudar. Jo parteixo, o crec que els ajuntaments partim d'una altra òptica, que és l'òptica de la corresponsabilitat. No és un que té la responsabilitat i el coneixement i ens diu dona'm un cop de mà, sinó que hem de compartir objectius des de l'òptica de la igualtat entre l'administració local i l'administració educativa, perquè l'administració local també és administració educativa, i així ho diu la LEC. I per tant aquí no és només un problema, és un problema d'òptica de que, ostres, potser els municipis de vegades ens podem sentir una mica menystinguts, hem de col·laborar i hem de tenir consens d'igual a igual com en aquella imatge. Jo era al voltant d'algunes coses que has dit. Jo sempre que parlem d'educació al llarg de la vida tinc la sensació que és una retòrica i que poques vegades s'ha concretat aquesta retòrica amb això que tu deies, estàndards, protocols, diguem-ne, poques vegades. No solament això, és una retòrica molt aprofundida en la consciència de la gent. Poso un exemple. Si parlem de violència de gènere, immediatament parlem de l'educació dels infants perquè no hi hagi violència de gènere, però en canvi els programes no parlen que la violència de gènere és un problema de les persones adultes. Aquest seria un primer punt. Després un altre que tu has tractat i has tractat bé, la Unió Europea ja fa anys que va parlar de segona oportunitat i jo sempre que parlem de segona oportunitat me'n recordo dels discursos pràcticament de la dictadura sobre l'educació d'adults. No han variat gaire. Encara continuem amb segones oportunitats. Tu has parlat de noves oportunitats i això em sembla que canvia una mica l'enfoc en profunditat del tema. I un altre tema que a mi em preocupa molt és el tema que tu has plantejat també, tot el tema de l'accés de les persones que precisament tenen menys formació i que a més coincideixen normalment amb la gent que té uns nivells d'atur importants. S'estan fent moltes tasques o hi ha molta preocupació per la formació dels joves, però sabem que l'atur de llarga duració és fonamentalment a partir dels 45, dels 50 anys. I llavors aquestes persones tenen poques possibilitats d'accés. Són els no participants, són els no públics, perquè fonamentalment tinc la sensació, no tant les escoles d'adults municipals, que crec que estan més pròximes a les problemàtiques, però sí les escoles d'adults de la Generalitat que han caigut amb el parany del mercat. És a dir, s'obren ofertes educatives quan hi ha demanda educativa i no es crea la demanda educativa d'aquells públics que mai arribaran ni a les escoles d'adults, ni a punts d'orientació, ni a res de tot això. La participació i el manar, Joan, sí, en podríem parlar molta estona. Vaig tenir l'oportunitat de fer una mica de recerca sobre el tema aquest del lideratge i tot això en els centres i una de les coses que sortia és que lideratge i participació han d'anar de la mà i per tant jo crec que això del manar o aquesta cosa més autoritària pot donar la sensació que estalvia energia, però jo crec que acaba generant estructures poc adaptades a les necessitats i a les realitats de cada context. És veritat que gasten energia, però també s'han de saber utilitzar per allò que calen. Quan es parlava en educació de les programacions didàctiques hi havia qui programava fins i tot la manera de caminar. No cal, la gent ja sap caminar, no cal programar-ho això.
Doncs la xarxa és igual. No cal fer una xarxa per qualsevol cosa o mobilitzar la xarxa per qualsevol cosa. Jo crec que la potència de les xarxes i enriquides amb els nous dispositius és justament aquesta capacitat de rapidesa, d'instantaneïtat per poder compartir i transferir coneixement quan calgui. I això s'ha de saber gestionar, naturalment, perquè tampoc s'improvisa. Però és que moltes vegades hem parlat de xarxes quan en realitat el que fèiem eren reunions ineficients. I una cosa és fer reunions ineficients i una altra cosa és tenir xarxes. No té res a veure. El tema de les dades, ja ho hem comentat i estem d'acord i efectivament és un altre tema que donaria per un monogràfic, diríem. L'orientació, qui la fa? Jo he dit abans que jo crec que l'han de fer diversos agents, però naturalment s'han de posar d'acord. S'han de posar d'acord. I no té sentit que en alguns llocs diguin no, a mi que em vinguin ja motivats, si no res, i que en altres llocs l'única intenció sigui la de motivar perquè després algú altre faci una altra feina. Jo crec que això s'ha d'articular bé i, clar, els protocols i els estàndards ens ajudarien. I torno a referir-me al model aquell del sistema de salut. El farmacèutic no pot receptar ni pot dispensar segons què, segons li sembli, sinó que això ja ho fa un altre professional i els de l'herbolari tenen una funció que és complementària als de la farmàcia, segurament, etc. Doncs aquí igual, és a dir, si definim qui fa què, segurament cadascú pot fer la seva feina de manera millor. Amb el tema del consens jo estaria d'acord amb la teva anàlisi. A mi també m'ha sorprès quan el secretari de Polítiques ha dit allò d'ajudar. Entenc la visió del Joan i el Joan fa molts anys que el conec. I per tant entenc què vol dir i d'alguna manera li trec una mica de ferro. Però és veritat que si ens agafem a la literalitat del que ha dit, sembla que aleshores l'administració local està de suport a l'administració de la Generalitat en aquest sentit. Jo també penso que amb la LEC es va poder donar un pas més gran, però bueno, ja se'n va donar algun, que és reivindicar justament, i a més també vam compartir aquell escenari, reivindicar que l'administració local hi té un paper molt més important, no només de suport, sinó un paper protagonista com a administració de proximitat, i ara aquí generaríem tot això. Clar, cal un model, i en aquest model jo sí que crec que aquestes dues administracions es complementen, cadascuna amb atribucions pròpies del seu abast de decisió i d'impacte en el territori. Alfons, l'educació al llarg de la vida com a retòrica, sí, és veritat, moltes vegades acaba sent una retòrica i una retòrica a vegades al servei d'interessos no prou clars, o dit d'una altra manera, al servei d'interessos que no són els propis de la ciutadania. Per això a mi m'agrada parlar de participació i incloure aquesta idea de la participació. I hi ha experiències meravelloses de participació que trenquen la retòrica i concreten les oportunitats que tenen les persones per participar. No només aquelles que aparentment ho necessiten ja per inserir-se en el mercat laboral i amb una lògica de mercats, sinó les persones que necessiten seguir construint la seva vida, el seu projecte i per tant, la seva pròpia dinàmica. En aquest sentit, efectivament, pels majors de 45 anys segurament cal parar més atenció. I no només els majors de 45 anys, la gent gran. He posat un exemple expressament d'aquelles àvies, perquè les consideraven el suport dels seus fills i les seves filles, perquè són els joves que són els que ara s'han de forjar el futur. Elles ja no. Una persona que pertany a la tercera edat té tants o més projectes que una persona més jove. És simplement les oportunitats que pugui tenir per concretar-los i per tirar-los endavant. Per tant, jo estic molt d'acord amb el tema dels majors de 45 anys i també amb el tema de l'accés. Per això també m'hi he volgut referir. Perquè l'accés té molt a veure amb aquesta idea dels no participants, que a mi també m'agrada molt. Perquè els no participants moltes vegades són invisibles. I això, que siguin invisibles no vol dir que no hi siguin. Bueno, m'estaria hores, però no tenim temps. Moltes gràcies.